Comencem el programa amb molt de ritme i anem a veure el Minimúsica. Aquí al Minimúsica hi ha moltes activitats. Una d'elles és el Family Run, que els nens petits les poden fer amb els seus pares. També et pinten la cara, activitats relacionades amb la música, concerts i activitats de cuina. Hi ha molt ambient. Lailo, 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 lo, lai. Lailo, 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 lo, lai. Ara entrevistarem uns nens que han fet una activitat. Com et dius? Mia. Quines activitats has fet? La cursa i he vist alguns concerts. T'han agradat? Sí, molt. Quin és el grup de música que t'agrada més? De la fe y los flores azules. La colonia de nenes, leer un libro, tener quepa en el bolsillo, bajar piñones, comer macarrones, hacerme despistado. Quines activitats has fet? Unes que hi havia allà superxules, d'unes coses de fusta que hi havia, i hi havia una boleta que la tenies que intentar ficar per un forat. M'ha picat la cara. De tigre, no? Sí. I a mi també m'han pitat la cara de rockero. Quin tipus de música us agrada? A mi el rock i el pop, perquè el rock és així a lo bèstia i el pop és normal. Quines activitats has fet? Munyir una vaca. I en què consisteix? En apretar les tetes a la vaca i que surti llet. T'ha agradat aquest taller? Sí, ha sigut molt divertit perquè hem creat unes cançons molt mogudes i ens hem divertit molt jugant. Hem anat barrejant sorolls i cançons i hem fet de DJs. Tu estàs passant bé? Sí, Quina activitat t'ha agradat més? la de DJ. ¿Cómo puedo cantar bien alto? Quin grup és el que t'agrada més? No ho sé perquè no els coneixo, però els vull conèixer i aniré a mirar-los com ho faran.